Noves Generacions, l'agrupació juvenil del Partit Popular, prepara el Congrés per renovar els càrrecs autonòmics. Juan Carlos Caballero serà l'únic candidat a presidir l'associació jove i durant el mes d'agost ha replegat els avals que li han donat a les diferents comarques. A la Pobla es feia el centre social amb un acte que reunia filials de diferents pobles. Queremos sobre todo visitar todas las comarcas, visitar todos los municipios, contar con todos, porque es época de unión, es época de arrimar todos el hombro, es época de contar con todos, formar un nuevo equipo. Es una nueva etapa dentro de Nuevas Generaciones del Partido Popular de la Comunidad Valenciana. Después de 10 años sin congreso, ahora tenemos la oportunidad de renovar ideas, de renovar proyecto. Desde luego contar con todos porque tenemos mucha ilusión, tenemos mucho compromiso y tenemos muchas ganas de trabajar. Una confiança que se li dona des de les associacions juvenils de Camp de Túria. Juan Carlos Caballero té els avals de cara al Congrés del pròxim 30 de setembre. Creguem que Juan Carlos Caballero és una persona molt apta, a part de capacitat i de bona persona, que són tres qualitats fonamentals per a que una persona pugui presidir una entitat tan important com les Noves Generacions de la Comunitat Valenciana del Partit Popular. Estem molt orgullosos que Juan Carlos pugui representar-nos, és un amic i que ajuda molt per al Partit Popular i per Noves Generacions. A l'acte han assistit l'encara presidenta de Noves Generacions, Verónica Marcos, que ha manifestat el seu suport a Caballero. També la secretària de Joventut del partit, Belén Ollo. L'alcaldessa destacava l'aposta que s'ha fet des de la Pobla pels joves amb la renovació del partit. També assistia a l'acte l'alcalde de Vilamarxant, Vicent Betoret, que destacava el paper del nou candidat i la importància que donarà als joves de la comarca. Noves Generacions del Partit Popular de la Pobla de Vallbona estiguem molt orgullosos que el candidat a lo que és la presidència regional de Noves Generacions estigui així avui en la Pobla fent un acte en els joves de la comarca, escenificant també aquest suport també que estic convençut que Juan Carlos donarà als afiliats de Noves Generacions i a la presidenta de Noves Generacions de la Pobla de Bona. Una vuitantena de joves del Partit Popular han assistit per donar suport a qui serà el seu president després del pròxim congrés.